quins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. La història continua. La densa jungla queda tota en un silenci de mort. Potser serà aquest el final de Trenes Vermelles i dels seus mariners? Les famèliques plantes carnívores no han aconseguit el seu objectiu. I tot gràcies a Cuco el Terrible. Però ha desaparegut. Sens dubte, li deu haver passat una desgràcia. Han d'intentar salvar el seu amic, com sigui, encara que saben el perill que els espera. Les devoradores formigues caníbals. I què va passar? Oh, no m'atreveixo a explicar-vos-ho. Va ser espantós. No sé si ho podreu suportar. Si us plau, mil·lèsima. De veritat voleu saber el final de la història? Oh, sí, segueix, mil·lèsima. D'acord, doncs. Escolteu. El tenebrós so dels tambors es podia escoltar per tota l'illa Cap de Roca. Els mariners temen el pitjor. Però el capità Trenes Vermelles, Infinitus i els seus valents mariners no tenen por de ningú ni de res.
Les formigues caníbals intenten fer Cuco a l'ast. Salvat! És una trampa. Els tambors ja no sonen. Sembla que serà un final tràgic. No, encara queda una esperança. Endavant! Tot i que sembla increïble, ho han aconseguit. I, a més, han arribat fins al Cap de Roca. El capità Trenes Vermelles, Infinitus, Cuco el Terrible i els altres per fi han entrat a la cova. Però estan esgotats després d'un viatge tan accidentat. La nit, mentrestant, cau lentament damunt de l'illa. La resta de la tripulació segueix esperant pacientment el retorn del seu capità. Tot és silenci i obscuritat a la selva. Les ferotges plantes carnívores dormen profundament.
Fins i tot les formigues caníbals s'han ficat al llit, sense sopar. Bé, quasi totes. Els nostres valents pirates comencen a despertar-se de mica en mica. Per fi, el tresor es troba al seu davant. Quasi no poden creure el que estan veient. La riquesa més gran que podrien desitjar. Hi ha una escola a prop, en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres.